Bona nit, benvingudes totes les persones que us heu apropat a una nova xerrada d'aquest cicle que estem dedicant a la Guerra Civil, acollida o emmarcada dins d'un projecte de tallers i de jornades de memòria oral que organitzem amb altres entitats del país amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Avui es compleixen 80 anys d'un dels bombardejos més greus que va patir la ciutat, junt amb el que es va complir aquest diumenge, el 21 i 24 de gener de 1938, i vam creure que era oportú, que era necessari recordar aquestes dates significativament dramàtiques per apropar-nos al que van suposar els bombardejos a la ciutat, però sobretot per recordar aquests esdeveniments concrets. Les nostres fonts són conegudes. Fa anys que amb la Sequel treballem des d'aquí l'arxiu, des d'altres institucions, des del museu, amb el Jaume també, en la recuperació d'aquesta memòria històrica, tenint com a font documental, evidentment, els papers. Reus ha tingut la sort de conservar en aquesta casa que avui ens acull una important col·lecció relacionada en aquest moment de la Guerra Civil, amb les sortides, amb l'actuació del Consell Municipal, de la Junta de Defensa Passiva, dels bombers, expedients sobre cases destruïdes, plànols de la construcció dels refugis, per tant, un fons documental que realment és important, que ens ha permès treballar i que segurament està obert a que altra gent pugui continuar treballant aprofundint en el tema, però també volem posar l'èmfasi en la memòria oral. Memòria oral que, evidentment, la biologia mana i cada vegada són menys les persones que ens poden donar el testimoni de les seves vivències en aquell moment, perquè han passat 80 anys i, evidentment, això condiciona que molta gent ja no sigui entre nosaltres, però fa anys que, per sort, hem pogut anar aplegant testimonis, contrastant informacions i recollint una mica aquesta memòria. La memòria oral té avantatges i té inconvenients. Un dels avantatges que segurament ens porta a coneixements, a descobertes que els papers no recullen, experiències concretes, viscudes en un moment donat, particulars, que potser no es veuen reflectides en la documentació, ens permeten descobrir coses. Té també un problema, que moltes vegades la memòria el que fa és, d'alguna manera, no tergiversar, sinó reproduir no tant allò que va passar, sinó com allò que va passar ens ha quedat en la ment de les persones. L'exemple que avui ens ocupa, el dels bombardejos del 21 i del 24 de gener, és molt representatiu. Van ser uns moments molt greus, amb una gran quantitat de morts, que a més, en el cas de la bomba que va caure a la boca del refugi de la plaça de Llibertat, l'estat en què van quedar els cadàvers va impactar, evidentment, moltíssim a la població i el fet que aquests bombardejos impactessin molt a la població ha condicionat que moltes vegades en els testimonis que acabem recollint s'atribueixin en aquest moment coses que després els papers ens situen en altres moments de la guerra. Bé, vull dir, és una mica aquest joc de l'investigador, de les persones que treballen en aquest àmbit, de contrastar fonts, d'intentar buscar, perquè renunciar a la memòria oral seria renunciar a la vivència, seria renunciar a l'experiència viscuda, renunciar al sentiment, i moltes vegades, en canvi, la documentació escrita ens aporta dades precises perquè és el que va ser el dia que va ser, no? Una mica aquest objectiu, i un cop més agraint a l'arxiu que aculli aquesta nova activitat del cicle, doncs us proposem que la Sequel ens apropi el que va ser aquests bombardejos de l'hivern de 1938 i en concret aquests més greus on aquesta expressió, per desgràcia, plegar morts en pales era la que estava en la boca de la gent després del bombardeig del 21 de gener. Endavant, la Sequel. Bé, bona tarda. Bé, el Salvador ja us ha fet una introducció sobre el que representa la història oral. Per tant, no insistiré en el valor dels testimonis orals. Els testimonis, evidentment, són història viva. Una visió personal dels fets,
però que és absolutament necessari per entendre bé el que va passar. Bé, si funciona això... No funciona. Per aquí... Ara, un moment que necessito que vingui la tècnica... M'expliqui com funciona això. Ah, a veure, no. Espera't, no, a partir d'aquí... Sí, bueno, però... Ah, espera't un moment, és el trasto aquest petit. A veure... Aquí, presentació... Iniciar la presentació... Sí, aquí. Llavors, digues, això, a veure... No, a veure, iniciar la presentació, a veure... Que se li ha quedat enganxat. Estic d'alta allà, ara, que sí. Si us voleu provar, si us voleu. Sí, però com està el projecte? És que surt tot amb... Com si no poguessis ficar. Sí, al començament, sí. Bueno, que ho vagi passant a mà, no? Home, no, però així és molt, serà molt... A veure, t'ho tornem a engegar. I si no porto l'altre? A veure... A veure, ara, provem-ho. Ara, corre, ara corre. Vale, d'acord. Bé, ja hem resolt el problema. Han resolt el problema, vaja, aquí, però... No hi entenc. Bé, després de la revolució, la vida quotidiana a la ciutat en molt bona mesura es va normalitzar. Aquesta fotografia que veieu és de l'estiu de l'any 37, al Mercadal. Veieu que hi ha totes les parades i per darrere es veu una activitat absolutament normal. La vida, doncs, estava molt normalitzada. Tenim també testimonis que ens ho expliquen. Per exemple, tenim el de la Maria Tarragó, que diu: el que és curiós és que hi anàvem molt pel carrer. Vull dir que no hi havia la por, que estàvem en guerra. La gent t'hi deus anar acostumant i t'acostumes a les circumstàncies i no n'hi havia cap de por. De fet, la gent desconeixia que era un bombardeig, i per això, doncs, també aquests primers mesos es va fer algun simulacre de bombardeig. Però la gent s'ho va prendre com, més aviat com una broma. Hi ha un testimoni, hi ha diversos testimonis, el de Rafael Saragossa diu: deien que tothom s'amagués i tothom era dalt al terrat. Era un xato d'allà baix al camp, que passava i tirava coets. Això ho havien fet perquè la gent, quan vinguessin a bombardejar, s'amaguessin. Però la gent, com que sabia que era un simulacro, se n'anava al terrat a veure-ho. L'avió donava voltes i tirava com si fossin petardos. Pam, pum. També quan van provar les sirenes. Hi ha un record de la Xavier Amorós que ens ho explica. Diu: la primera vegada que van tocar les sirenes, me'n recordo, que van sonar les sirenes, que va ser com un assaig. I els de l'institut van anar cap a casa a refugiar-se. Cap a casa. Tots els que feien classe a l'institut van sortint. Tots cap a casa. Per tant, aquí no hi havia cap consciència de que això representés un perill. I també com va passar per primera vegada un avió enemic per sobre Reus. Hi ha un testimoni de Ramon Ferran. Diu: el primer avió que va donar la volta per aquí, aquesta gent de per aquí, tota la gent, tots dalt de les teulades, fascistes, no passaran, era com un xou. Me'n recordo, fins el meu pare va pujar dalt de la teulada i l'avió anava molt avall i anava donant voltes. I és que la sensació de perill per part de la població, a causa del desconeixement que hi havia del que eren els bombardejos, encara era molt relativa, no? Com afirmava la Teresa Joan Pere, deia: no sabíem res, la por ens va anar entrant a poc. Bé, aquesta sensació de normalitat va acabar molt aviat, va acabar el mes de setembre. El primer bombardeig que hi va haver a la ciutat va ser, bé, no sé, el terme de Reus en aquest cas, i al camp de Tarragona, va ser el 9 d'abril, que les bombes van caure al camp d'aviació i va haver la primera víctima mortal a la Canonja. Després hi hagué alguns bombardejos més al llarg de l'estiu que no van afectar directament el nucli urbà. El primer que va afectar va ser el 24 d'agost, però com que va caure
als afores també, no se li va donar importància. Tenim també un testimoni, en aquest cas de Ramon Pellicer. Diu, el primer bombardeig de Reus va ser una matinada que nosaltres vam baixar tots a la botiga i ens vam quedar darrere el revoltó. Ens van dir, han tirat 3 o 4 bombes per allà a l'era del Deume, per allà a la Montell Baixa, però sense donar-li cap més importància. Però el primer bombardeig que es recorda, perquè per primera vegada va traumatitzar la població i va fer veure de veritat que era un bombardeig, va ser el del 17 de setembre de l'any 37. Aquesta imatge que veiem doncs, correspon al bombardeig, a aquest bombardeig del 17 de setembre. Les bombes van travessar la ciutat de nord a sud i van caure gairebé totes a l'interior de la ciutat. Van afectar una 50ena de cases i hi va haver almenys una 12ena de morts. Aquell dia, la seva primera vegada que passava a la ciutat, encara hi havia gent que van pujar als serrats a veure-ho. I tenim un testimoni d'això també, l'Emili Guinjoan, que ens va explicar. El primer bombardeig va ser l'any 37, a l'estiu. Jo era dalt, al terrat. Ma germà, que després va morir a la guerra, la primera vegada que es van sentir les sirenes, ell, per comptes d'anar cap a baix, se'n va anar cap al dalt al terrat. I jo el vaig seguir amb ell i vam veure com caien les bombes. Evidentment, a partir d'aquí, ningú més va anar als terrats i, evidentment, tothom va córrer a partir d'aquí a refugiar. Bé, hem recollit bastants testimonis del que es va viure aquell primer dia. En tot cas, en llegiré un de Ramon Amigó perquè descriu com era el carrer Major en aquell moment, què passava al carrer Major. El carrer Major va ser el lloc més afectat per aquest primer bombardeig el 17 de setembre. Diu, el recordo, el carrer Major, com un bocinet d'infern. Les parts altes de les diverses cases flamejaven i la claror del foc il·luminava. Al mig del carrer, munts de runes. I a darrere, una persiana metàl·lica de la confiteria Polina sortien crits estridents d'una dona esgarrifada. Eren 8:45 del vespre del dia 17 de setembre de 1937. L'aviació alemanya acabava de bombardejar. A la farmàcia on em van desinfectar unes ferides lleus hi havia un cos estirat a terra, cobert amb un llençol. Devia ser la Regina Figuerola, la bibliotecària del centre de lectura. Bé, no van ser els alemanys aquest primer bombardeig, sinó que van ser els italians. La major part dels bombardejos a Reus, si més no, fins al novembre del 38, van ser tots fets pels italians. A partir del novembre del 70, del 38 sí que ja van vindre italians, però també els alemanys. Una de les bombes va caure a la biblioteca del centre de lectura i va morir la bibliotecària, la Regina Figuerola. Això és el més recordat d'aquest bombardeig, perquè al seu moment aquesta circumstància de bombardejar una biblioteca i morir una bibliotecària va ser aprofitat per la propaganda antifeixista. Aquell dia, però, com ja he dit, van morir almenys una 12ena de persones. Un altre testimoni, en aquest cas, que era dins del centre de lectura mateix, la Maria Martorell, ens va dir: vaig sentir campanes, sirenes de les fàbriques i la bomba. Tot va ser alhora. En aquell moment vaig tenir la sensació que s'acabava el món, perquè van volar els vidres i tot va anar en l'aire. Vaig baixar les escales i estaven tapades de runa i vaig haver de sortir enfilant-me per damunt de la runa. Bé, un dels efectes d'aquest primer bombardeig va ser l'aparició de la por. I en tenim testimonis. La Rosa Montner ens va explicar: el primer dia ens va agafar tanta por que no vam dormir a casa. Se'n vam anar a dormir allí on ara hi ha la biblioteca, que era el Matadero, que estava tot ple de garrofers. Hi havia molts garrofers i ens pensàvem que fórem sols, i a cada garrofer hi havia família. Per tant, molta gent va anar a dormir a fora. O un altre, dels Ramon Sans. A partir d'aquell moment,
Com jo, que vaig tenir una esgarrifança enorme, la gent ja es va donar compte de que allò no anava en broma, quan aquella teoria que si et posaves a sota la volta de l'escala no servia, doncs veies que les cases com quedaven. En principi deien, en cas de bombardeig, amagueu-se sota el revolt de l'escala, però, com diu aquí el Ramon, això no servia per res. Les cases s'ensorraven. També una frase de Xavier Amorós respecte a la por. Diu, la decisió de la família va ser fulminant. Em van enviar el paradell l'endemà mateix. Per tant, doncs, la gent procurava el que podia marxar del poble. Miquel Serra ens va parlar de la columna de la por. Diu, nosaltres fórem una de les moltes famílies que sortirem molt aviat de Reus per anar a dormir fora del poble. I érem dels primers dels que enumeraren la columna de la por, encara que a mesura que passava el temps, crec que tot Reus es feu d'aquesta columna, ja que de nit la ciutat quedava completament buida. L'única defensa per la gent eren els refugis, la defensa passiva feia el que podia, però evidentment l'única defensa que havia per les persones per salvar les vides eren els refugis. Bé, aquí veieu el de la Patacada, l'entrada actual del de la Patacada, un refugi que podeu visitar i que us pot servir la seva visita per entendre com es vivien els bombardejos a la ciutat. El primer que es va començar a construir va ser el de la plaça Prima, a partir de l'abril de l'any 37. Ramon Pellicer ens va parlar de la seva construcció. Deia, van començar a fer el refugi de la plaça Prima. Van fer uns pous en diversos puestos. Primer van començar a treballar davant del Barsolsis, però aviat van fer uns pous i per aquests pous treien la terra amb unes grues i la tiraven a la plaça Prim. I quan es va acabar hi van fer unes fumeres. Saps aquelles columnes de posar publicitat? Doncs eren semblants amb allò, amb uns forats. Eren perquè respirés la gent que hi havia baix al refugi. Me sembla que n'hi havia quatre. Bé, aquí veieu l'interior del refugi de la plaça Prim. L'únic que realment es va acabar del tot, perquè la major part de refugis no es van poder acabar, i també el més ben fet. Va ser el millor dels refugis, i així va ser reconegut doncs, per moltes persones. La Rosa Montaner ens va explicar, el posto que estava més maco era la plaça Prim. La plaça Prim eren com salons, de veritat. Bueno, sí que era de rajola, però ample i bé, maco era. A mi em va saber greu quan el van xafar. Hi havia 4 o 5 boques a la plaça Prim. Era molt gran i molt maco. S'abaixaven almenys 3 toms, 3 ramals d'escales. Bé, després del de la plaça Prim es van fer refugis per molts llocs. Els refugis treballaven, els homes grans, treballaven les dones, treballaven els nens. Particularment sempre veurem les dones traient terra. En aquest cas podem veure el passeig de Sunyer o en aquest altre cas doncs, el carrer Sant Vicenç. La dona va participar a l'extracció de terra dels refugis. De fet, aquests primers bombardejos doncs, van estimular la construcció d'aquests refugis. Un altre testimoni que tenim d'això és el Ramon Ferran, que ens va dir, i llavors hi va haver una reunió de tots els veïns i van dir, s'ha de fer un refugi. I llavors, a través de l'Ajuntament, el meu pare, que era minador, i altres, es van fer voluntaris tot un munt de gent a picar. Recordo que hi havia unes muntanyes de terra, que cada dia, al dematí, després d'esmorzar, que esmorzava un poquet, anàvem cap allà i molts dies faltava gent. Hi havia dones, criatures i algun home. I fèiem la cadena des del que picaven a dintre, que traien la terra i la carregaven en un cabàs que passaven de l'un a l'altre.
Encara tinc el record del refugi, que el van entubar bé, perquè se'ls desprenia la terra. I això era una situació en què col·laborava tothom, ningú cobrava, però tots ho feien per la seguretat. I això es va anar fent i llavors els bombardejos van començar a repetir-se. Dins de la ciutat, però també els masos, pràcticament tots els masos del terme van fer el seu refugi. Un testimoni pot ser el de la Maria Tarragó, que ens va dir: el mas que jo vaig estar teníem un refugi fet, això sí que ho recordo. Venia un home que n'hi deien un minador, i era un refugi amb tots els ets i uts, amb tres sortides. I aquell home venia i picava i picava, i feia el forat que havia de fer, i llavors deixava per durant la setmana que la canalla que hi havíem de fer ús, entre altres hi era jo, traguéssim la terra. I pujàvem aquelles cistelles, unes cistelles plenes amb una nansa, i les pujàvem per un pou. Oh, sí, sí, pujàvem, i un des de dalt amb la corriola i au, anar tirant. També es van fer un altre tipus de refugis, no només aquests de galeria ben fets, sinó que també se'n van fer de rasa o trinxera. Aquests van ser els que se'n van fer més, perquè eren molt ràpids i fàcils de fer, per tant van ser els més abundosos, tot i que no eren ni molt menys tan segurs com els altres. Se'n van fer molts de refugis. Aquí teniu un plànol que es conserva en aquesta casa, en la qual podeu veure tots els refugis registrats que es van fer a l'interior de la ciutat. En negre podeu veure els refugis públics, és a dir, aquells que va fer l'Ajuntament, i en vermell els refugis privats, és a dir, aquell que els veïns feien sota de casa seva. El fet de dir refugi públic o refugi privat no té res a veure amb l'ús. Tots els refugis públics i privats estaven oberts a tothom. En cas de necessitat, qualsevol persona podia entrar a qualsevol d'aquests refugis. En tot cas, dir que la distribució que veieu dels refugis públics no és casual. Es va fer a partir d'una planificació de la ciutat per tal que els refugis hi pogués accedir tothom amb el menys temps possible. Bé, els bombardejos van continuar i el terror, evidentment, augmentava. El desembre del 37 hi va haver 6 bombardejos, però el pitjor va ser el mes següent, el gener del 38, és a dir, ara fa 80 anys. Hi va haver 9 bombardejos. El primer va ser el dia 11, cap a un quart de 12, i començant el Passeig de Misericòrdia, passant per la Plaça Sant Francesc i el Raval de Jesús. Va provocar almenys un mort i 2 ferits, però és un bombardeig que per ben poc hauria pogut ser de molt mal record a la ciutat, perquè les bombes van anar a caure molt a prop d'un col·legi i molt a prop de l'institut que hi havia els estudiants dintre. Sortosament, per molt poc, però es va evitar repetir la tragèdia de Lleida d'un parell de mesos abans, del novembre del 37, que van morir una cinquantena de nens. D'aquest dia hi ha el testimoni de Ramon Ferran, que precisament era en una d'aquestes escoles. Explica, i ho explica: jo anava al col·legi a l'Abadia, que era un col·legi de la Generalitat, que hi tinc molts bons records. I un dels dies, érem jovenets, vam anar aquí, que hi havia el Mas Bertran, tocant el barranc de l'Escorial, que hi havia també un col·legi de pàrvols. I allí ens vam reunir a diversos col·legis, i aquell dia van vindre els avions. Els vam veure com venien, i els mestres van agafar els crios i tots amagats. A mi em van fer amagar sota d'una taula de marbre, encara en tinc el record,
una taula de marbre, i llavors foten una bomba a 4 metres d'on estava jo. Però com estava tancat tot i era petita la bomba, el que va fer va ser rebentar la porta i van caure trossos i coses. I jo sota la taula de marbre, així, acotxat, em va caure tot lo damunt. I van ferir dos nois. Me'n recordo que dos nois que hi havia per allí, que no es van amagar, van acabar sangrejant i tots ferits. També, com he dit, van caure bombes molt a prop de l'institut, a la plaça Sant Francesc. Aquí hem recollit diversos testimonis, també hi ha. Llegeixo el de Jaume Iguader. Diu: jo havia començat a l'institut, feia el segon curs de batxillerat. Era a mig matí. Jo ara exactament no sé l'hora. Jo sé que estàvem al pati i amb això sentim els avions. Com si fos ara, ho recordo. Dic: oh, però sí que van baixos aquests avions. Dic: mira, estan tirant propaganda platejada. Eren les bombes. Tu saps que al cap de pocs moments d'haver dit això se sent una explosió tremenda i ens vam quedar tots esverats. Tots els vidres del pati que anaven volant, tots ens vam acurrucar allí a les columnes. Però llavors començava a venir una fumada, una terrada horrorosa que no veiem res. Eren només ganes de sortir d'allí perquè no sabíem si en cauríem més de bombes. Anem a sortir a la plaça Sant Francesc i no es veia res, perquè havia caigut la casa al davant, a la cantonada del carrer Sant Francesc. Aquella cantonada es va ensorrar tot de dalt a baix i la polseguera que va fer va entrar cap dins de l'institut i no es veia res. Si aquella bomba hagués caigut allí, al pati, tota aquella brivellada, ara no seríem aquí, ni molt menys. Bé, es diu que a partir d'aquest dia a l'institut les classes van quedar totalment buides. Els alumnes van desaparèixer tots. Això era el dia 11, el dia 12 hi ha 9 bombardeig, també un mort i alguns ferits, i les bombes tornen a caure a prop de l'institut, però aquesta vegada sembla que la majoria d'aquestes bombes van anar a petar al camp. Era freqüent que les bombes no caiguessin totes dintre la ciutat, sinó que moltes vegades la majoria de les bombes anaven a caure fora del nucli urbà. Una cosa que realment va estalviar moltes morts i va estalviar, doncs, la pèrdua de molt de patrimoni. Sobre això hi ha un record de l'Hermínia López. Ens diu: les que queien al camp feien menys mal, perquè hi havia menys gent i perquè el medi que es trobava no era tan sec, era humit. Llavors la terra, encara que explotessin, no feia tanta onada expansiva, era diferent. Bé, aquests dies de gener, pràcticament, doncs, que cada dia, doncs, hi havia un bombardeig. Dit l'11, el 12, el 13 n'hi ha un altre que va anar a les bombes des del carrer de Santa Clara fins al Reus Deportiu. I va ser bastant tràgic. Hi va haver una quinzena de morts i almenys 22 ferits. D'aquest dia tenim una carta d'un noi dirigida al seu pare, que era fora de la ciutat, i em fa una breu descripció. Diu: no tenim humor per a res perquè avui l'han fet molt grossa. Hi ha unes desgràcies de cases terribles, de víctimes no gaires. Bé, el noi no la va encertar amb el nombre de víctimes perquè era el dia que fins aquest moment hi havia hagut més víctimes, una quinzena. Però el bombardeig més greu va ser al cap de pocs dies, el dia 21. El bombardeig va iniciar per la fàbrica d'avions. La fàbrica d'avions era aquí on veieu, a l'Institut Baixcamp, abans, doncs, l'Escola del Treball. Bé, i una foto de l'interior mentre treballaven muntant els xatos a dins. Bé, la primera bomba, doncs, va caure aquí a la fàbrica d'aviació. Aquí en aquest plano seria el senyal que hi ha més baix a l'esquerra.
I les bombes anirien pel carrer Sant Joan, carrer de Sant Elies, Güell i Mercader, Prat de la Riba i el Campanaret, que són el Campanaret, la plaça de Llibertat, que són les que es veuen ja al final, a la dreta, a la part de dalt. El carrer de Sant Elies va ser un dels més afectats, i no només aquest dia, sinó es pot dir que al llarg de tota la guerra. Hi va haver moltes víctimes a aquest carrer. N'hi va haver aquest dia, però també n'hi va haver doncs, en els bombardejos que van seguir. D'aquest dia cal recordar especialment aquesta casa que veieu aquí, on va morir bona part d'una família. Eren els Forers. Tenim la memòria, els testimonis de la mateixa família. Una neta, la Maria Dolors Forers, ens va explicar el record que tenia el seu pare. Diu, el meu avi i la meva àvia, tots dos van morir en aquest bombardeig. El meu avi li va arrencar el braç, la bomba. Li va arrencar el braç i li va ferir el pit. I la meva àvia va morir esclafada entre dues vigues de la casa. Quan la Josepa Forés Ferran, la tia Pepita, al moment del bombardeig estava al llit, estava malalta. I amb això cau la bomba. La van trobar al mig del carrer amb una gran ferida al cap. La Pepita es va poder salvar, no així però la seva germana, la Maria, que tenia 14 anys i que va morir rebentada a la porta de la casa. També es recorda els testimonis, altres escenes, també tràgiques, encara que no sempre amb morts. Com passava cada bombardeig, i d'aquest doncs ne tenim diversos testimonis, moltes de les persones afectades en perden la casa o perdien tot. És a dir, amb el bombardeig doncs quedaven en la més absoluta misèria. I la memòria també recull altres escenes tràgiques, però que poden ser més anecdòtiques. L'Emili Guinjoan ens va explicar. El dia 21, que va caure la bomba a Cal Forès, doncs al davant també va caure una bomba. I aquella dona era el vàter, i la casa es va enfonsar. El vàter no va caure, i ella va quedar allà dalt, però amb vida. La van tindre d'anar a buscar els bombers. L'escena més recordada, però, és el de la plaça de la Llibertat, on una bomba, com ja he dit abans el Salvador, va encertar una de les entrades del refugi al moment en què hi baixava la gent. El plano que veieu ens mostra on eren les entrades del refugi, davant mateix d'on ara hi ha el cunt de situ. Bé, més o menys aquí. L'entrada del refugi eren on ara hi ha l'entrada del pàrquing. Bé, en aquell moment hi havia molta gent allí, perquè a més de ser una zona doncs, que era molt transitada, acabava d'arribar un tren, per tant doncs, la gent que havien vingut en el tren estava passant per aquell lloc, molts anaven allí, perquè allí hi havia una parada d'oli i molts forasters doncs, venien a comprar aquest oli. Va ser una carnisseria i aquesta carnisseria va quedar gravada a la memòria de la gent i ens han recordat gairebé tots els informants, sobretot el detall de que les víctimes van quedar tan destrossades que les havien de plegar amb pales. Tots els testimonis ens han tremès aquest horror indescriptible d'aquest moment. Alguns exemples. Diu, ojalà no hi hagués anat, perquè el que vaig veure. Hi havia trossos de gent penjada pels fils de l'electre, per la façana de la caixa d'estalvis, per les branques dels arbres. Ramon Pellicer, que hi va anar a veure què havia passat, explica, a la plaça dels Quarters, allò era un espectacle dantesc. Ja hi havia ambulàncies i bombers, una gentada corrent i ferits. Jo m'hi vaig apropar una mica
i davant de la caixa d'estalvis hi havia una bicicleta de terra, una bicicleta, i al clip del pedal hi havia el peu dins la sabata, allà enganxat. Exemples d'aquests n'hi ha. L'Emili Eguin Joan ens explicava: el meu germà, que tenia 10 anys, va anar cap amunt a veure què havia passat a la plaça de la Llibertat. I va arribar allí i va veure un cotxet de criatura. I dintre el cotxet de la criatura hi va haver un braç d'una criatura, que es veu que devia morir la mare i devia morir el fill, diu, i allò sempre ho portaré clavat, sempre me'n recordo. O un altre testimoni, diu, havien passat els camions de bombers i replegaven tota la gent que havia vingut a buscar oli de Barcelona, amb pales, a dojo, damunt dels camions. Bé, no cal seguir posant més exemples d'aquests, perquè tots ens expliquen doncs, aquest mateix panorama. També es recorden altres detalls, més anecdòtics si voleu, però que també ens ajuden a entendre el moment. Hermínia López, que tenia llavors 15 anys, ho va viure des de l'interior d'una casa. Havia anat a veure una cosina seva que treballava al carrer Prat de la Riba, en un pis doncs, com Gaminyona, i explica: i estàvem dalt i teníem una cuina molt gran i tenien un pany de paret de cuina que era tot d'armaris, i com que els amos tenien un mas, feien conserves i estava tot ple de conserves. Quan va caure la bomba se van dur tots els armaris, se van caure totes les conserves. I quan va acabar l'aviació jo li vaig dir: Inés, me'n vaig cap a casa. Quan vaig sortir a baix hi havia els guàrdies de sal. Hi havia un cantó que donava al Prat de la Riba. Allí hi havia els guàrdies de sal i no em volien deixar sortir. Allí hi havia més morts, perquè allí va caure la bomba a l'hora que venien els de Barcelona, que li deien la columna de l'oli. Va caure allí, morts com no n'hi havia. Jo no ho havia vist mai, mai. Los replegaven amb pales i els que van tapar amb les mantes. I jo vaig dir: jo me'n vull anar cap a casa, i no em deixaven sortir per no veure tants morts. Bé, la guàrdia evidentment intentava evitar que la gent s'hi acostés. Sobre aquest impediment de sortir la gent a fora, doncs hi ha algun altre testimoni. L'Emili Eguin Joan, parlant del seu germà, ens va explicar: treballava a Cal Marquet, al carrer Monterols. Era com un aprenent, i aquell dia el van fer portar un paquet a l'estació. I quan baixava a l'estació, com va ser la caixa d'orros, van tocar les sirenes i va córrer cap al refugi. I en aquella boca, quan va ser a baix, va petar la bomba a dalt i li va caure la gent al damunt. No sap si eren morts o eren vius, però ell va ser a temps de pagar. Quan volia sortir, no el deixaven sortir, perquè hi va haver una mortaldat que no els deixaven sortir fins que no haguessin plegat els morts. Els que no van arribar al segon tram de l'escala del refugi, doncs no es van poder salvar. A partir dels que van entrar al segon tram, es van salvar tots. El refugi, aquí el veieu, refugi a la plaça de Llibertat, era en aquell moment encara a mig fer. De fet, no es va arribar a acabar mai del tot. Només hi havia el forat, com veieu, no hi havia una obra de recobriment que protegís les voltes. Però, tot i així, va resistir perfectament els impactes. Us ho puc assegurar, en aquest cas personalment, perquè vaig estar dintre del refugi, el lloc on hi havia l'escala on va caer la bomba, i allí doncs, no es veia absolutament res destrossat, tot i que no hi havia obra, era tot així del terreny natural. Sí, el refugi va aguantar perfectament l'impacte. Bé, encara que segons algun testimoni el nombre de víctimes a la plaça va passar del centenar, el total de víctimes mortals aquell dia, segons els registres, va ser de 43.
De fet, atès com van quedar, doncs probablement no se sabrà mai realment quants morts hi va haver. Tenim en compte també que hi havia molts forasters, per tant moltes persones que probablement no van poder ser identificades. La memòria de les persones a vegades ens proporciona detalls i noms de víctimes que no figuren als registres. El meu pare va deixar escrit que, segons es deia aquell dia a la plaça, hi va haver una vintena de morts i quasi un centenar de ferits, però aquestes xifres no podien ser exactes, perquè una gran part dels morts, més de 20, m'eren coneguts, i d'aquests potser el que més recordo era un tal Modesto, un xicot pintor. Però aquest tal Modesto no figura a les relacions que es conserven de morts d'aquell dia. Bé, el que veieu, aquí l'imatge és una de les columnes de la Caixa de la Plaça de Llibertat, on podeu veure un record permanent del que va ser aquell bombardeig, la metralla que va fer malbé la columna. Bé, a partir d'aquell dia, evidentment, el pànic va augmentar considerablement. La Francesca Ferrer ens va dir: al cap d'un rato vam saber que a l'hospital hi havia una gentada i vam arribar les primeres ambulàncies i els primers camions que portaven morts. A trossos els treien. I a la gent li va agafar un pànic. Tothom corria. Què passa? Deu venir un altre bombardeig. Tot deu corrent. Això és un pànic. I nosaltres també corrent. La meva àvia, que era velleta, també corrent, des de la cantonada del carrer dels Recs. Bé, com recordava la Teresa Joan Pere, quan algú corria, tothom corria. La gent corria només perquè veia que passava una persona corrent i no es preguntava el per què. En aquesta imatge podeu veure un de tants bombardejos a la ciutat. Probablement és aquest bombardeig el dia 21, perquè veiem que les bombes van des de l'Escola del Treball fins al camí de Castellvell. Es diu que l'endemà hi va haver un bombardeig, però no el tenim documentat. Cap de dos dies, el dia 24, que per tant avui fa els 80 anys, es va repetir la tragèdia el dia 21 i es va repetir per duplicat. Aquest dia hi va haver dos bombardejos, no un. El primer va ser abans de les 8 del matí, en el moment en què doncs, la gent ens anava a treballar. Les bombes van caure entre el camí de l'Aleixar i el de Castellvell, afectant novament, entre altres, la zona de l'actual plaça de la Llibertat, castigada doncs només dos dies abans. Va ser especialment dramàtic prop de l'església de Sant Joan, d'aquí aquesta imatge. L'església pràcticament no va ser afectada, però el que és al voltant realment doncs, sí que va quedar afectat. L'església en aquell moment havia estat reconvertit en taller col·lectivitzat de fusteria, i aquí doncs es van viure unes escenes semblants a la de dos dies abans, a la boca del refugi de la plaça dels Quarters. Un testimoni, la Francesca Ferrer, que tenia un germà fuster, per tant doncs es va trobar aquí, doncs recorda el neguit viscut aquell dia. Diu: això eren les 8 del matí, que els fusters entraven a l'església de Sant Joan, on van fer la col·lectivitat de fusters. I era l'hora que les noies també anaven a treballar a les cederes, que hi havia 4 o 5 cederes per allí. Hi havia una joventut. Van tirar bombes, i jo he vist que és molt trist plegar trossos de carn amb una pala. La primera notícia que li havia arribat a la Francesca Ferrer era que el seu germà era mort en aquest bombardeig. I em deien: lo Ferrer s'ha mort, i jo cap allí, buscant entre la gent. I un altre fuster m'agafa i em diu: tranquil·la, que ton germà és el Mas, el que mort és el Ferro. I mentre buscava per allí desesperada,
Hi havia els de la Creu Roja i arreplegaven els cossos amb pales, perquè van quedar com no ho vulgueu sapiguer. I jo vaig marxar el dia que mon germà era viu. Un altre testimoni pot ser el de Josep Maria Vila, que diu: jo recordo aquell dilluns tan desgraciat per la cooperativa de fusters i ebenistes, quan a 3:15 del matí, hora de les que les persones anaven cap a treballar, van venir els bombarders de Mallorca i van fer una gran destrossa amb les bombes que van caure al passeig de les Palmeres, avui carrer de Cerdà i Cailà, o sigui, on avui dia es troba el Mercat Central. Hi van morir 5 membres de la cooperativa. També van morir moltes noies que anaven a treballar a les Cereres. Va ser un desastre. Jo vaig arribar a les escales del refugi en el moment que esclataven les bombes. Tot una sort. Del mateix aquest bombardeig, tot i repetir les imatges doncs, de 2 dies abans, i morir doncs, també, no només allí molta gent, sinó també al mateix carrer Prat de la Riba i al carrer Sant Elies, fins i tot. Doncs l'escena més divulgada és la bomba que va caure sobre la casa Gai. En aquesta casa hi havia el museu i hi havia l'arxiu. Que tenia una altra vista d'aquesta casa. Per tant, la pèrdua del patrimoni històric de la ciutat també va ser doncs molt gran. Les bombes van afectar la plaça de Llibertat i van continuar cap al camí de Castellvell, on hi havia Cal Espinós. Cal Espinós, per ser un lloc on es fabricava material de guerra, era també un objectiu marcat per l'enemic. Per tant, hi ha molts bombardejos també que afectaren aquesta zona. Però després, cap a la 1 del migdia, hi va haver un segon bombardeig. I aquest segon bombardeig va afectar bàsicament els afores de la ciutat, des del passeig de Misericòrdia fins al camí de la Pedra Estela. I afectà especialment una fàbrica, Cal Bascós, que era la carretera de Falset, justament on senyala aquesta imatge. Aquí veieu al fons d'aquesta imatge, aquí hi havia la fàbrica del Bascós. Aquesta fàbrica llavors es dedicava a la producció de conserves de sang, de carn, conserves de carn, conserves que s'enviaven al front per l'alimentació dels soldats. I treballaven una 50ena de dones. I era un altre dels objectius marcats per l'enemic. Hi ha diversos bombardejos en aquesta zona i van tocar un altre bombardeig posterior, van tornar a tocar aquesta mateixa fàbrica. Calia destruir també les fonts d'alimentació dels soldats. En el primer bombardeig van morir unes 20 persones i en el segon unes 20 més. En total hi va haver 45 morts. O almenys 20, 45 morts, perquè mai se pot donar un nombre. Una cosa és el nombre de morts del registre i l'altra els reals en cada cas. El nombre de ferits en aquest cas també va ser molt elevat. No tenim el nombre de ferits, però sí que sabem que 16 o 17 els van haver de portar a Tarragona. Els serveis de Reus no donaven l'abast. Bé, aquests bombardejos d'aquests dies, sobretot el dia 21 i el dia 24, van provocar doncs, una sortida massiva dels reusencs cap als masos, cap als pobles de la Rodalia, tot buscant un lloc que imaginaven segur. La gent ja havia començat a marxar a partir del setembre, com ja he dit, però ara, en aquest moment, Reus es va buidar. Es diu, no va quedar gent a Reus, tot va quedar tancat en aquest moment, tot va quedar aturat. Entre altres testimonis, s'ha conservat una carta de la Paquita Sales que des de Maspujols el dia 25 escrivia als seus familiars dient-los com a causa dels bombardejos el dia abans havien hagut de marxar de Reus. Diu, estimats tots,
ja ens teniu instal·lats amb els pujols després de passar un dels passos més horrorosos de la meva vida. No us podeu pensar el mal efecte que causa deixar la casa i abandonar tot en aquests moments sense saber si hi tornaràs. El dilluns va ser terrible, 2 bombardejos amb 40 morts, i a la tercera alarma el Paco ja no va poder més i, indecisos, volíem anar a Salou o al Mas, però vam pensar, de moment instal·lar-se aquí i després ja veurem. I a les 7 de la nit, a fosques, vam marxar, o millor dit, vam fugir, atemorits. I encara afegia, el Paco ha estat unes hores a Reus i diu que està tot tancat. Les famílies amigues són totes fora, la Pons, les Borges, els Bages, el Cuber, i al carrer nostre només veies matalassos i carretades, i crec que hi deuen quedar molt poques persones. Evidentment, va quedar a Reus molt poca gent. I qui es quedava era per les necessitats del treball. Però el qui es quedava vivia doncs, sempre molt a prop dels refugis, o anava a dormir als refugis. Ho recorda també Ramon Ferran. Diu, als refugis hi havia molts matalassos, perquè hi havia molta gent que no podien córrer gaire i a la nit, quan venia l'hidro, doncs ells, abans d'anar cap a casa, se n'anaven a dormir allí. Hi havia un cable elèctric amb una bombeta de 15 o 25. Per allí anava seguint. I arribaves i trobaves gent que et deixava passar, perquè un matalàs ocupava tot el passadís. O un altre testimoni que ens diu, les nits a l'últim ja anàvem al refugi. Van fer un refugi allí on hi havia el gas, que hi havia aquelles calderes tan maques. Doncs a sota es va fer un refugi i anàvem a dormir al refugi cada nit. Bé, la vida quotidiana doncs, va canviar totalment a partir d'aquest moment. Va ser ja pràcticament el que podríem dir una vida de supervivència. Es feia vida als refugis. Hi havia qui menjava, qui dormia, vaja, als refugis. Qui podia treballava el més a prop possible dels refugis. Aquesta imatge que veieu, les dones cosint a l'entrada del refugi, de manera que si sonava l'alarma podien baixar immediatament a l'interior. La imatge, a més, ens serveix per veure com eren les entrades dels refugis, tots ben senyalitzats. El perill constant obligava tothom a prendre precaucions en haver de moure per la ciutat. La gent coneixia on eren tots els refugis i per transitar per la ciutat passaven per aquells carrers on sabien que hi havia refugis. Com apunta, doncs, entre altres, l'Hermínia López, que diu, segons per on passava l'anar a casa, sabia tots els que hi havia de refugis. La gent, a més, transitava pel carrer entrant i sortint dels refugis per anar d'un lloc a l'altre de la ciutat. I d'aquí que el record de les persones se puguin trobar testimonis com el següent. Al carrer del Carme, al capdamunt de les Basses, hi havia una boca de refugi que donava la plaça Prim. I jo, per anar a treballar al Campanaret, passava per sota el refugi i sortia a la plaça del Prim. I així tot el carrer de Sant Llorenç el passava per sota el refugi. I si tocaven les sirenes, jo ja era baix. Bé, en aquest cas la memòria la traeix, perquè el refugi de la Patacada no va arribar mai a la plaça Prim. El que passa que sí, que entrava pel carrer del Carme, sortia pel carrer Sant Llorenç i després de 50 metres podia entrar amb una entrada que portava efectivament el refugi de la plaça Prim. Per tant, ens entraven i sortien contínuament. També ens ha explicat més d'una persona que anaven de la plaça Prim a la plaça del Mercadal per sota terra, pel refugi. Es va començar a fer aquest refugi, però no es va acabar mai. Per tant, la gent entrava i sortia també per anar d'un lloc a l'altre. I un darrer exemple d'aquest transitar pels carrers, el de Javier Amorós, quan va haver d'anar a examinar-se el mes de setembre del 38. Diu, per als pares el que comptava, a més de l'examen, en aquell moment, era la integritat física.
Per anar fins a l'institut a examinar, tot estava calculat. Baixaria corrent pel dret fins a l'estació del Nord, dotada de grans refugis. D'allí passaria, ja sense córrer, l'esplanada de la explaça de les Casernes, plena també de refugis. Enfilaria el carrer Llobera amb refugis a un cap i a l'altre, i a pocs metres de recorregut al descobert. Passaria la plaça Prim, amb els refugis més importants de Reus. D'allí el portal de Jesús i del portal de Jesús a l'institut, ben proveït també de refugis. Cap perill, doncs, perquè ara ja avisaven amb oportunitat. Les alarmes sonaven en temps per amagar i no era de preveure cap desgràcia. Bé, els bombardejos van continuar fins a l'últim dia de la guerra, fins al 15 de gener del 1939. Bé, aquí podeu veure un quadre en tots els bombardejos que hi va haver sobre la ciutat. En total, un centenar de bombardejos. Podeu veure per mesos els bombardejos que hi va haver. El gener del 38 n'hi va haver 9. I a més hi va haver la meitat de les víctimes totals dels bombardejos a la ciutat. Però hi va haver altres moments també intensos de bombardejos, com el març del 38. Podeu veure que marca 13 bombardejos. Del mes de març del 38 s'ha parlat només sempre de Barcelona. Barcelona, els tres dies de bombardejos de Barcelona. Però és que a Reus hi va haver també aquest mes molts bombardejos. I a Tarragona també n'hi va haver aquest mes, doncs molts bombardejos. Hi ha una altra concentració de bombardejos el mes de juliol, a partir del dia 25 de juliol, o cap al 25 de juliol, que és quan comença la batalla de l'Ebre, que n'hi ha 10 en pocs dies. I després hi va haver la batalla per Catalunya, doncs a partir de finals de desembre i el gener. Veieu la concentració de bombardejos que hi ha, pràcticament cada dia hi havia un o més bombardejos. Aquesta intensitat de bombardejos, assenyalada en aquest plano, podeu veure els efectes. En vermell, allò que va ser totalment destruït. Fixeu-vos que la part nord de la ciutat va quedar alguns carrers absolutament arrasats. En groc hi ha assenyalat doncs, les cases parcialment destruïdes, moltíssimes també. Per tant, pràcticament tota la ciutat va restar afectada pels seus efectes. Bé, i acabo. Com a resum, en total van morir 214 persones, que són moltes, però no són gaires si tenim en compte que hi ha 100 bombardejos. Gràcies a la ràpida construcció dels refugis, els molts refugis que va tenir la ciutat, el nombre de bombardejos, de morts, també va ser limitat, 214. I pel que fa al patrimoni, es van malmetre al voltant d'un miler de cases, de les quals més de 300 van quedar totalment destruïdes. Bé, i ho deixo aquí. Gràcies per haver escoltat.